Quan surts per fer el viatge cap a Ítaca, has de pregar que el camí sigui llarg, ple d'aventures, ple de coneixences. Els lestrígons i els cíclops, l'airat Posidó, no te n'esfereixes. Són coses que en el teu camí no trobaràs. No, mai, si el pensament se't manté alt, si una emoció escollida et toca l'esperit i el cos alhora. Els lestrígons i els cíclops, el feroç Posidó, mai no serà que els topis, si no els portes amb tu dins la teva ànima, si no és la teva ànima que els dreça davant teu. Has de pregar que el camí sigui llarg, que et puguis aturar en mercats fenicis i comprar-hi les bones coses que s'exhibeixen, corals i nacres, mabres i banussos i delicats perfums de tota mena. Quan surts per fer el viatge cap a Ítaca, has de pregar que el camí sigui llarg i que funcioni bé el Google Maps. Dels lestrígons i els cíclops i de l'airat Posidó, l'aplicació t'avisarà. I tot i que hi haurà veus que et diguin que no te'ls toparàs, més val que te n'aprofitis de la tecnologia i canviïs les opcions del trajecte per poder-los evitar. Has de pregar que el camí sigui llarg i no oblidis pas triar el que vulguis trobar: corals, nacres, mabres, banussos, delicats perfums de tota mena i potser també algun restaurant. I així, savi com bé t'has fet, amb tanta experiència, ja hauràs pogut comprendre què volen dir les Ítaques.